Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades hi ha bèsties que se n'adonen de la seva mala actitud i saben rectificar a temps. Això és La Lluna Verda. Comencem. La Bella i la Bèstia. Hi havia una vegada un vell mercader que tornava de recollir les mercaderies que un vaixell acabat d'arribar de l'Índia li havia portat. De tornada cap a casa, se li va fer fosc i va decidir fer parada en un palau que va trobar pel camí. El mercader va trucar a la porta i un vell majordom va obrir-la i li va oferir sopar i allotjament durant aquella nit. Tot plegat era molt misteriós. El majordom semblava mut, ja que no li va creuar cap paraula, però el seu semblant era amable i acollidor. L'endemà, el mercader va seguir el seu viatge, però abans de marxar va decidir collir una rosa vermella del jardí del palau per a la seva filla, que s'anomenava Bella. En aquell moment va aparèixer una horrible bèstia enfurismada que va amenaçar de matar-lo pel robatori de la flor. Com t'atreveixes a robar-me una rosa després de l'hospitalitat que t'he ofert en el meu palau? Perdó, senyor. No era la meva intenció ofendre'l. Aquestes roses són tan boniques que no podia marxar sense agafar-ne una per la meva filla. És la persona que més estimo en aquest món. Ella és el meu tresor. Les meves roses també són el meu tresor. Les cuido amb molta cura i poso tota la meva atenció perquè siguin les roses més boniques del món. Tallar-ne una és com fer-me un tall directe al cor. No m'has ofès, m'has ferit. Ho sento molt. No era la meva intenció. Us compensaré amb monedes d'or el mal que us hagi pogut fer. Les ferides del cor no es curen amb monedes d'or. Doncs, senyor, trieu les robes que més us agradin del meu carruatge. Són exclusives, acabades d'arribar de l'Orient. Són robes fetes amb fil de seda de l'Índia. Són teixits resistents, molt suaus i lluents. Hi ha brocats, gases i tuls, perfectes per fer-vos un vestit nou. Les ferides del cor no es curen amb robes exquisides. Doncs, senyor, no sé com poder compensar-vos el meu greuge. Dius que aquesta rosa era per la teva filla? Doncs et canvio un tresor per un altre tresor. La meva rosa per la teva filla. Oh, us demano clemència, senyor. No podeu demanar-me això. És el que més estimo en aquest món. O la teva mort, o la seva vida dins d'aquest palau. Tria el que prefereixis. El mercader es va sentir acorralat per aquella bèstia. Amb l'excusa d'anar a buscar la seva filla, va poder sortir del palau i guanyar temps per pensar una solució. A la nit, va arribar a casa seva molt ensopit. La seva filla va sortir a rebre'l amb molta il·lusió per veure les robes que el pare portava en el carruatge. Però la seva sorpresa va ser quan va veure com de trist arribava. «Pare, què ha passat? T'han robat les robes? S'ha enfonsat el vaixell? Quin és el motiu d'aquesta tristor?» El vell mercader va explicar a la seva filla el que li havia passat i la buidor que li produïa pensar que la podria perdre. «Pare, no pateixis, és el millor que podem fer»,
I així va ser com la vella, tan bonica com valenta, va anar a viure al palau d'aquella bèstia per salvar la vida del seu pare. Quan la vella va arribar al palau, va quedar fascinada. El vestíbul donava a una gran escala imperial que portava al primer pis. Les columnes de l'edifici estaven guarnides amb relleus de flors i plantes de pedra. La llum que entrava a través dels finestrals tenyia de colors l'interior del palau. El vell majordom va acompanyar-la amb amabilitat fins a la que seria la seva habitació a partir d'ara. La vella es va quedar sola a l'habitació, amb la tristor de no saber quan podria tornar a veure el seu pare, però també amb la curiositat que li despertava aquell immens palau. Com que encara faltava una bona estona pel sopar, va decidir fer una excursió per l'edifici. El passadís del seu pis era llarg, amb moltes portes a banda i banda. Sense fer soroll, hi va anar avançant fins que al fons de tot es va topar amb una porta de fusta de 2 fulles, amb ornaments pintats de color or i un fris on es podia llegir «Biblioteca». La vella va sentir una gran emoció en llegir aquelles paraules. Llegir llibres era una de les seves grans passions i darrere d'aquella porta semblava que n'hi hauria molts. Feliç d'aquella troballa, va començar a pensar que la vida en aquell palau no seria tan avorrida com imaginava. A les 8 en punt, la vella va entrar al menjador. Tenia curiositat per conèixer aquella bèstia que habitava en el palau i que l'havia condemnat a viure per sempre en aquella presó. La bèstia ja estava asseguda en una punta de la taula i just a l'altra punta hi havia parada la taula per a ella. El sopar va transcórrer sense cap paraula. La vella va quedar sorpresa de l'aspecte de la bèstia. Era una barreja d'home i lleó, gran i peluda. La vella va tornar molt trista a la seva habitació. Se sentia sola i enyorava el seu pare. L'endemà al matí, la vella es va aixecar disposada a tornar a la biblioteca i veure quins llibres hi trobaria. Aquell seria el seu refugi contra l'avorriment que l'esperava a palau. Mentre regirava els llibres, la bèstia va entrar enfurismada i li va dir: «Què fas aquí? Qui t'ha dit que pots entrar?» «Ho sento, bèstia, no us volia ofendre, però és una llàstima que tots aquests llibres s'omplin de pols i no siguin llegits per ningú. A mi m'agradaria molt llegir i volia demanar si seria possible agafar-ne un». Quins llibres t'agraden? Sobretot m'agraden els llibres d'aventures, perquè em fan viatjar a mons extraordinaris amb la meva imaginació. Però també m'agraden els llibres d'animals i plantes, perquè hi aprenc moltes coses sobre la natura. A mi també m'agraden els llibres d'aventura. Aquí trobaràs uns quants. Això vol dir que podré llegir-me'ls? Sí. I així va ser com la vella i la bèstia es van començar a conèixer. Un dia, la vella va sentir música des de la seva habitació. Va sortir corrents buscant d'on venia. Era de la biblioteca. Quan es va apropar, va veure com la bèstia ballava tota sola al ritme de la música i ella hi va entrar. Què hi fas aquí? Ho sento, bèstia, no us volia ofendre, però m'agrada tant la música
que quan la he sentit no he pogut resistir-me a venir. És una llàstima que balleu sol. A mi m'agrada molt ballar i podríem fer-ho junts. Sense pensar-ho dues vegades, la vella va agafar les mans de la bèstia i van començar a ballar. Els dos cossos es movien al ritme de la música com si realment en fossin un. El ball i els llibres d'aventures es van convertir en dues aficions que compartien i que feien passar el temps en aquell palau d'una forma més agradable. Per primera vegada, la bèstia va sentir que tenia alguna cosa en comú amb algú. També, per primer cop, va sentir que algú l'acceptava tal com era. Passaven els dies i com la vella sentia enyorada del seu pare, la bèstia li va deixar un mirall màgic on veure'l. Així va ser com es va assabentar que el pare estava malalt. La bèstia, en veure-la tan preocupada, la va deixar anar a cuidar-lo durant una setmana, amb la promesa que al 7è dia ella tornaria a palau. El retrobament de pare i filla va ser molt emocionant. Conforme avançava la setmana, el pare de la vella es va començar a trobar millor. Segurament també era enyorança el que sentia, i compartir uns dies amb la seva filla va ser la millor medicina. Va acabar la setmana i la vella va dubtar en tornar, però com li havia fet una promesa a la bèstia, va voler complir-la i retornar al palau. Pensava que no tornaries. Vaig donar-te la meva paraula i per això ho he fet. Durant aquests dies t'he trobat molt a faltar. I m'he adonat que no està bé que visquis en aquest palau si tu no vols. Jo també he trobat a faltar les nostres passejades pel jardí, els balls a la biblioteca i les estones de lectura davant la llar de foc. M'hi trobo molt a gust amb tu, però tens raó. És millor que hi sigui perquè vull, i no per l'obligació que va contraure el meu pare amb tu. Vella, no vull que aquest palau sigui una presó per a tu. Torna'm al teu pare i sempre que vulguis visitar-me seràs benvinguda. I així va ser com, a partir d'aquell dia, la vella i la bèstia es van continuar coneixent, però amb total llibertat per començar una bona amistat. I, conte contat, ja s'ha acabat.